Isidre Moles va dir en un acte de celebració dels primers 30 anys d'ajuntaments democràtics que la política municipal exigia passió, eficàcia, confiança, projecció de futur i dignitat. De fet, el municipalisme és la clau per entendre el creixement i progrés a Catalunya. Qui podria imaginar Catalunya sense el progrés dels seus municipis? I conjuga els valors propis, en aquest cas del socialisme, amb el pragmatisme de tenir el ciutadà tan pròxim. Per això encaixa tan bé en el Partit dels Socialistes, perquè el municipalisme funciona com un vertebrador social i és la forma més eficient de donar serveis als altres. I això encaixa molt bé amb el nostre ADN. I de fet, avui he volgut venir fins a Llançà, la capital de la zona de Mar d'Amunt, per conèixer de primera mà la feina que estan fent els nostres companys socialistes al front de l'alcaldia de Llançà i per veure com aquest municipalisme tan present amb la nostra força política es transforma en projectes, per exemple, com el de la Casa Marley, la transformació de la Casa Marley, o projectes vinculats a la protecció de l'entorn natural. És una llàstima per això que molts d'ells de moment estan aturats per la inacció i la inactivitat de la Generalitat, que no dona resposta a aquestes necessitats que tenen els nostres ajuntaments. La veritat és que dona goig d'estar aquí, a més amb aquest dia que tenim, amb el castellà al darrere. Vida ciutadana, en aquest cas, m'ha sorprès que teniu moltes polítiques vinculades a la cultura, amb una vida artística i cultural molt important aquí a Llançà. Sí, i un dels artistes que aquest any, a més, vam crear els Premis Nacionals d'Assaig Periodístic és el que irem a visitar al monument, que és en Pere Calders. En Pere Calders era un deute que tenia el poble de Llançà històric amb aquesta figura i creiem que era de justícia rendir-li un homenatge en aquesta forma de Premis Nacionals d'Assaig Periodístics, que és el primer que es crea a nivell de Catalunya i a més amb una dotació d'un premi de 6.000 euros, que vull dir que dintre del món literari és un gran què, no? És important, al final, el patrimoni cultural d'un municipi que es pugui exposar, que es pugui conèixer, no? I això transformar-lo també en un atractiu. Que la gent el que vol són propostes culturals, de coneixement, històriques, és a dir, no només vas a visitar un municipi, sinó que a més el vols conèixer a fons. Exacte. I amb la Sílvia comentàvem aquest projecte que teniu vinculat a la natura, que és un altre dels nostres valors forts també. És molt important, perquè sempre és el que diem, de vegades pensem molt en el que són els carrers i les voreres, però també necessitem mantenir o intentar que no se'ns malmeti l'entorn natural que tenim. Aquest any nosaltres hem apostat, que de fet ja fa anys que ja patim inundacions molt serioses i llavors, clar, no podem permetre que això segueixi passant. I aquest any el que intentarem és dragar aquesta riera, que és la que ens dona aquests problemes, que és aquesta que veus aquí. Llavors aquí què passa? Que a còpia dels anys s'han anat acumulant tots els sediments i arriba un moment que 4 gotes i tota aquesta zona ens inunden baixos i amb els conseqüents danys que patim. I aprofitarem, ja que es fa, poder fer aquesta via verda, aquesta alternativa, a poder anar a peu, poder descansar, poder córrer, poder gaudir de la natura tal qual és. I bé, creiem que és una aposta... Aquest camí dels horts, no?, que em deies? Sí, un camí dels horts, perquè tota aquesta zona també hi ha molts horts, ens trobem amb molts horts. Llavors, és una alternativa verda, diguem, al anar pel centre del carrer de Llançà. Sí. Per tant, la cultura, millora de l'espai públic, això per suposar, per qualitat de vida de la gent del municipi, però també aquests criteris de sostenibilitat, de posar en valor el patrimoni natural com a elements d'atracció i de promoció turística del municipi. Això porta segell socialista. Indubtable.